Començarem perquè ens espera una tarda molt interessant i molt densa de contingut. De fet, aquesta tarda, que ja portem 10 minuts de retard, malament, està una mica subdividida. Hi haurà tres ponències de 20 minuts i dos píndoles, que en diem, que cada jornada, aquesta ja és la cinquena jornada de Jardins i Jardiners, que les píndoles acostumen a ser informacions relativament curtes. Les ponències estan previst que durin 20 minuts, intentarem ser rigorosos amb l'horari, i les píndoles acostumen a durar 10 minuts. Ens donarà la benvinguda, i dono pas ja per acabar, el Josep Maria Vives, que és el president de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, l'IFEA, que és una filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que ens donarà la benvinguda. Bé, bona tarda a tothom, quasi tothom dels que esteu aquí ja sabeu on sou. Això és la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut d'Estudis Catalans el va crear al Prat de la Riba el 1907 i és l'Acadèmia de les Ciències i les Humanitats de Catalunya. Per aquí han passat molts savis de la ciència i de les lletres. L'IEC, l'Institut d'Estudis Catalans, a part de la seva pròpia organització, té també filials. Una d'aquestes filials és la ICEA. I dins de la ICEA hi ha seccions. I una que funciona molt bé és la que està organitzant la de paisatgisme i jardineria, que està organitzant aquestes jornades. Aquestes jornades ja és la cinquena, vull dir, s'han fet quatre, totes amb molt èxit, són temes molt interessants, i és un grup que estan fent una feina molt interessant. Estan fent una recerca dels jardins i jardiners dels Països Catalans. O sigui, tant de jardins que han desaparegut i que no sé com s'ho fan, troben la documentació per explicar-ho, i també de qui ha creat aquests jardins. S'està fent una feina de seguir aquestes sagues de moltes famílies de jardiners. Aquest any es va publicar un llibre sobre el Josep Batlle, que és un llibre que dona molta informació de tots els temes d'aquests anys d'abans de la guerra, del que es feia a Barcelona, i com aquest n'hi ha diversos. Hi ha la família Bordes, una sèrie de famílies i de més. Bé, doncs res més. Dic que tot aquest equip, que funciona molt bé, perquè hi ha historiadors, llicenciats en Belles Arts, tècnics agrícoles, tots ells tenen una cosa comú, que és tenen una afició boja pels jardins, i això és el principal. Perquè realment, quan els veus treballar, treuen informació d'on sigui, jo he trobat una cita de no sé qui, de l'any no sé què, no sé quantos. Bé, ja tu faràs la presentació. Sí. Jo només volia dedicar un record a un company, el Pepe Carrillo, que ja parlaran d'ell, de la seva actuació amb el tema de parcs i jardins. Jo el vaig tenir com a company, com a enginyer agrònom, que també va fer una feina destacada, ja ho explicaran després, va ser de la Junta del Col·legi, i després, quan ja es va jubilar, va fer dos llibres, una de tots els enginyers agrònoms de Catalunya i uns altres de tots els enginyers d'Espanya, a part d'altres coses que havia fet de la família i de més, que també era una feina de recerca, de buscar coses antigues i de més. Bé, que vam sentir també la mort d'ell, ja el recordarem avui dia. Bé, doncs Jordi, tu mateix ara presenta ja els conferenciants. Passarem, doncs... Jo vaig per veure-ho bé. Passarem, doncs, a la feina. Iniciarà la tarda la Inés Pedrosa. Ella és llicenciada en Història de l'Art i diplomada en Bibliotecotomia i és l'actual bibliotecària del Castell de Peralada. Ella està molt vinculada a diverses institucions de l'Alt Empordà, on ha fet nombroses recerques històriques que ha publicat en diverses revistes gironines. És a dir, que tenim el privilegi que la persona que millor coneix, i no crec que m'equivoqui, no només el Castell de Peralada i moltes coses més, però avui aquesta tarda toca el Castell de Peralada, que ens parlarà dels jardins del Castell de Peralada. Gràcies per la presentació.
Bona tarda, amics. En primer lloc, agrair a tots els membres de l'IFEA, als membres de Jardins i Jardiners, que m'hagin convidat a participar en aquesta 5a jornada, i en particular a la Maria Mercè Comte i al senyor Vives, amb qui ja fa uns anys que mantenim una amistat. De fet, el principal repte d'avui crec que serà cenyir-me als 30 minuts que m'han atorgat per poder explicar la síntesi dels jardins del Castell de Peralada, tot i que només parlaré del segle XIX. Aquí tenim, en aquest moment, els presento una vista aèria dels jardins, on es veu una vista del segle XXI per iniciar l'explicació del segle XIX, perquè d'aquesta manera tenim idea, els que no hi estiguem tan familiaritzats, de què es tracta i d'on es troba ubicat. Actualment els jardins formen part del conjunt monumental que constitueix el castell i el convent del Carme. Es veu tota aquesta massa arbòria que tenim al voltant i que inicialment no existia. De manera que quedem-nos amb aquesta imatge i amb un pont que aquí pràcticament la vegetació el tapa, però aquí hi ha el pont d'unió entre el castell, aquí hi ha les típiques torres, la imatge que més coneixem del castell, i el convent del Carme, i aquí hi ha el pont d'unió de la propietat. De fet, l'estudi dels jardins va iniciar-se fa poc. Tot va començar a preparar l'exposició que vàrem titular Jardins de paper l'any 2011, que va tenir una durada anual, com totes les exposicions que preparem a la Biblioteca del Castell de Peralada. I aquesta actuació va anar acompanyada de la visita als jardins. Va ser, aquí tenim alguns dels personatges i podem veure aquí el jardiner Jaume Bosch, que es troba aquí entre nosaltres, que és l'actual jardiner del castell. Es van iniciar aquestes visites, es va fer l'exposició, però prèviament hi havia hagut un treball de recerca, un treball de recerca que va tenir lloc a l'Arxiu del Regne de Mallorca, un treball de recerca que han estat auspiciats per l'Associació Cultural Castell de Peralada i que actualment segueixen auspiciats ara per la Fundació Castell de Peralada, i que avui també tenim la sort de tenir aquí a Blanca Camín, que és un membre de la Fundació. Aquí tenim tota una sèrie de lligalls, són 90 metres lineals de documentació, de la qual se n'ha de destriar la que forma part dels jardins. De totes maneres, haig de dir que és una tasca àrdua, és una tasca lenta, però que ja està donant els seus resultats, no només en l'àmbit dels jardins, sinó en altres que es veuran properament. I quina és la relació dels Rocabertí d'Ameto i quina és la seva influència en els jardins del Castell de Peralada? Aquí els presento tres membres de la família Rocabertí. Tenim el Francesc Xavier, pare dels futurs propietaris del castell, i els seus dos germans, Joan i Ignasi. Ells tres són molt importants en les decisions que es comencen a prendre en el castell. De fet, quan s'inicia tota la reforma del castell és l'any 1875 i és a partir de la mort, després del decés de Francesc Xavier de Rocabertí. I els dos germans, que tenen gran influència en els seus nebots, els fills de Francesc, són Joan i Ignasi, tenen gran influència no només en les decisions que ells poden prendre, sinó en els consells que els hi poden donar, i també Ignasi és molt aficionat a la qüestió de jardineria i de les arbredes. I aquí tenim els dos membres de la família Rocabertí que seran els executors de tota la tasca de transformació que es durà a terme a Peralada.
en els jardins, en el castell, al convent del Carme, en tot el conjunt monumental. Aquí a l'esquerra tenim Antoni de Rocabertí, que de fet és el gran. Ell de fet havia de tenir el títol de comte de Peralada, però el cedeixen al seu germà, Tomàs. Els dos germans varen morir solters i es van dedicar tota la vida plenament a rehabilitar Peralada i millorar, i van fer una tasca de mecenatge i filantròpica digna d'en Comiat. De totes maneres, els veiem aquí a tots dos i hem de pensar que ells van morir, un va morir als 55 anys i l'altre va morir que tenia uns 58 anys, o sigui, no van arribar a viure ni 60 anys, o sigui que van morir relativament joves. Tot i que aquí veiem a Tomàs, que està molt envellit per l'època, es veu una persona envellida. Com eren els jardins de Peralada abans de François Duvillet? François Duvillet va ser la persona que va fer el disseny dels jardins de Peralada. Com eren? Aquí tenim una imatge del castell de Peralada tal com era quan els germans Rocabertí varen iniciar totes les tasques de restauració. De fet, és un gran casal amb unes torres tipus medieval, i veiem que l'entorn no es disposa de cap, bé, o alguna arbreda mínima, però que no hi ha cap tipus d'enjardinament. Al costat del castell hi havia un terreny que s'anomenava el bosc del Comte. Aquest bosc del Comte, de fet, és un olivet, ho sabrem gràcies a la documentació llegida, a l'epistolari llegida que es troba en l'Arxiu del Regne de Mallorca, i sabem que tant Antoni com Tomàs de Rocabertí, quan escriu les cartes, diuen «voy adquiriendo a pequeños propietarios», és a dir, que al circundant hi havia un petit terreny, però ells el que pretenen és enaltir aquest castell i donar-li un aire de xató francès. Després veurem per quin motiu li volen donar aquest aire de xató francès. Volen que les seves amistats puguin passejar pels jardins i els volen festejar adequadament. Aquesta imatge, que és una de les imatges més antigues que tenim del conjunt monumental, aquí veiem, també estan en restauració a les torres, aproximadament també és de la mateixa època que l'anterior, 1876-1877, el pont d'Unió, que els hi parlava abans, quan hem vist aquella vista aèria, aquí està en construcció. Aquí tenim el convent del Carme, molt simple, molt diferent de l'edifici que és avui en dia. Llavors veiem aquí, al voltant, aquest olivet. Aquí tenim unes oliveres, que és l'única vegetació que hi ha a l'entorn. I aquí, posteriorment, tota aquesta zona d'aquí, ells l'aniran adquirint fins a arribar a les 7 hectàrees que conforma actualment els jardins del castell. I, de fet, ells ja tenen interès i tenen intenció de que hi hagi algú que els faci o els elabori un plànol dels jardins. I, entre altres coses, diuen «Por las mensajeris te mandaré otro día un rollo que contendría una altra informació, i un croquis en gran escala i coloria, que és un projecte de parc del Palacio de Peralada, para que sobre él hagas las variaciones que te parezcan. Samper me dijo con bastante razón que era absurdo querer hacer un plano de parque sans connaître le lieu, sense conèixer el lloc, però le dije que lo interesante era un proyecto a grosso modo, para que en marzo ya pudieran empezarse a plantar árboles que no se pueden estirar con los dientes, y que después, si no gustan, en dos minutos están cortados. Creo que hay que añadir muchos más a los indicados, primero porque en aquel país se necesita sobre todo sombras». És a dir, ells el que volen és que hi hagi algú, ja comen iniciar la plantació, sigui el que sigui, després ja trobaran la persona que els farà el disseny, però mentrestant ells volen plantar perquè després els arbres no creixen fàcilment. I en una altra carta de 1876, o sigui, estem parlant tot just un any després de la mort del pare, l'Antoni, que és el més interessat en el tema de jardineria, diu «Hoy he plantado 100 naranjos, 50 morteres i 50 garballons, però ja l'estació està demasiado adelantada per a plantar i tindré que esperar l'any que viene». O sigui que ja inicien la plantació.
I aquí un rebut de Nonell, de la Casa Nonell de Barcelona, segons el qual consta que compren 50 eucaliptus. Aquests eucaliptus no són pels jardins del castell. Al costat del castell hi havia una zona que era, se'n deia l'eucaliptà de Sant Joan. Ara actualment és un edifici que està, hi estan instal·lades les caves del castell de Peralada. En aquesta època, al segle XIX, Ignasi, l'oncle, que hem dit que estava molt, que era molt aficionat també al tema de repoblació forestal, repobla Requesens i comença la plantació d'eucaliptus. Hem de tenir en compte que en el segle XIX els eucaliptus encara no estan considerats com una plantació invasora com ho considerem avui en dia, sinó que ells la planten de cares a una utilitat per prevenir l'asma, perquè hi havia un dels membres de la família que tenia aquests problemes. En aquest temps, també, 1876, ja inicien una sèrie de subscripcions a revistes molt importants, a la Revue des Eaux et Forêts, al Bon Jardinier, Revue Horticole, Journal d'Agricultura, Gazette du Village. Totes aquestes revistes són franceses, com veurem, i ara explicarem el motiu per què tenen tanta aquesta tendència francòfila. Ells, de fet, tenien casa a París. Tenien casa al carrer Newton, que és un carrer que està molt a prop de l'Arc de Triomf, o sigui, que està just al darrere del Champs-Élysées. Ells tenien casa a París, havien fet estudis a París, havien realitzat estudis. El Tomàs de Rocabertí és enginyer de mines i Antoni hi havia estudiat a París. I Antoni de Rocabertí era advocat. Llavors, sent a París, ells ja es fixen en alguns llocs de París que estan ajardinats, com és, per exemple, el cas del Parc de Montsó. I parla de les mides del Parc de Montsó, sempre es dirigeix, aquí és una de les cartes que es dirigeix a un dels oncles, i parla de que el Parc de Montsó té el doble de superfície que el de Peralada. En aquests moments, els jardins de Peralada arribaven a unes 4 hectàrees. De manera, però diu que ell ja li sembla suficient per ser un jardí particular. Essent a París, visiten exposicions universals. Per exemple, visiten l'exposició de 1878. I en aquesta exposició hi ha molt material relacionat amb la jardineria, amb mobles de jardineria també. Aquí veiem, per exemple, hi ha fruits i arbres fruiters. Aquí hi ha flors, per exemple, hi ha diferents estants i ells, estan molt, com que estan tan interessats en el tema del jardí, doncs el que fan és prendre notes, agafen targetes de la gent que els pot subministrar per després posar-s'hi en contacte. Però ells també estan molt relacionats amb Mallorca, amb Palma de Mallorca. En aquests moments, a Mallorca, l'arxiduc Lluís Salvador està portant tota una sèrie de tasques de cares a la jardineria, al món dels jardins. Ell compra dues propietats importantíssimes, com són Son Marroig, que es troba d'allà, i Miramar, que es troba a Valldemossa. Ell és el que dona a conèixer les Illes Balears, sobretot Palma de Mallorca, als seus súbdits o als seus allegats, i és el que, i a partir de llavors, per això els seus coetanis són tan aficionats a anar a la illa de Mallorca. Però, per altra part, tenim a la germana de Tomàs i Antoni de Rocabertí, Joana Adelaida, que està aquí a l'esquerra, i Joana Adelaida està vinculada a dos jardins importantíssims de Mallorca. Un és Raixa, que es troba a Bunyola. Raixa era del seu marit, del conde de Montenegro. De fet, Raixa havia sigut del cardenal Despuig, però després l'hereta el marit. I ella n'és una de les persones que disfruta de la propietat. I Bendinat. Bendinat és una compra de Joana de Rocabertí. És una compra que la fa ella i la restauració la porta ella. De manera que veiem que els tres germans, Antoni, Tomàs i Joana Adelaida, tenen aquesta afició per la natura, tenen aquesta afició per la jardineria, per veure les coses ben posades i que hi hagin flors, que hi hagin varietats, ara irem explicant. No encerto. Ara. I després tenen un altre vincle i és Madrid. Tomàs de Rocabertí
és el Rocabertí, són grandes d'Espanya, són senadors del regne. L'any 1878 Tomàs de Rocabertí esdevé senador i això vol dir que ell ha de freqüentar les seves anades a Madrid, fins al punt de tenir-hi casa. A Madrid, per exemple, està molt relacionat amb els Osuna i va a visitar l'Alameda d'Osuna. Aquí tenim, per exemple, un retrat de la família Osuna, que ha fet per Agustí Esteve, aquest retrat es troba al Museu del Prado, i de fet ells amb qui es relacionen són amb aquests infants quan creixen, perquè aquests són els pares, aquest és un retrat que m'ha semblat molt bonic per poder-lo veure, però de fet ells amb qui es relacionen són amb aquests infants. I es relacionen també amb la família Falcó, duques de Fernán Núñez. Aquesta família tenen la gran, la finca, la Flamenca, que està a Aranjuez. Ells van a aquesta finca, són convidats. Aquí tenim unes imatges que apareixen a la il·lustració hispanoamericana de l'any 1879. S'hi feien festes hípiques i, a més, tenien un enjardinament molt interessant. I aquí el Tomàs de Rocabertí escriu: Por aquí seguimos completamente por el jueves, hay carreras particulares, convite de Fernán Núñez en la Flamenca. Deseo verlo, pues dice lo ha puesto muy bien como cultivo, canales de riego, huertas, etc. Todos los Fernán Núñez varones van a Barcelona para las carreras de caballos. I després, al cap de 4 dies, torna a escriure en el seu germà i li diu: a las 10 estaba en la estación para ir a la Flamenca, de donde no volvimos hasta las 8 de la noche. Éramos más de 300 convidados en un tren especial. En aquestes festes hi solia anar el rei d'Espanya, hi solien anar tots els grandes d'Espanya i solia anar tota la noblesa que es trobava a Madrid. A Barcelona. A Barcelona estan relacionats amb els propietaris del laberint d'Horta. Aquí, per exemple, li diuen al seu germà, després de passar el dia i comer en el laberinto con Jacinto Sandoval, Carlos Castell de Rius i Carlos Camps, quien es lo mismo que toda la familia del laberinto, me han encargado mil cosas para ti. I després també tenen relació amb el propietari de Torreblanca, dels jardins de Torreblanca, que va ser Josep Maria Escrivà de Romaní. Ell li llama, de fet era, ell era el marquès de Monistrol, i l'anomena, ell li diu Pepe Monistrol, no li diu Josep Maria Escrivà, sinó que li diu Pepe i utilitza el nom, el títol nobiliari. Aquest és el Pepe Monistrol i aquests són els jardins de Torreblanca i la casa, que avui en dia no es conserva. Avui en dia només es conserven els jardins. Per això l'he passat, perquè és un estil neogòtic que és molt propi del segle XIX. Bueno, el François Duvillet no es vol quedar aquí en pantalla. Aquí tenim a François Duvillet. De fet, ell és l'arquitecte jardinista, el dissenyador dels jardins del castell de Peralada. Aquest senyor, que de fet va néixer, era belga, però va viure tota la vida a París, va dissenyar nombrosíssims jardins. I d'ell vaig localitzar aquestes cartes a l'Arxiu del Regne de Mallorca, que els dirigeix el comte de Peralada, en francès, està clar, i aquí li demana quin ha de ser l'escut que vol que figuri en els plànols del castell, i consensuen què s'hi ha de posar en aquestes cartes, cada una d'elles, i el rebut del que va cobrar François Duvillet. Va cobrar la quantitat de 818 francs, que de fet és una quantitat no és massa elevada, no? Però resulta que François Duvillet no es va dirigir mai a Peralada, no es va desplaçar mai a Peralada. Llavors, segurament aquest deu ser el motiu perquè aquesta factura sigui d'aquesta quantitat. François Duvillet va dissenyar uns 77 jardins en total. En va dissenyar, evidentment, la major part van ser a París, a França, a alguna Suïssa, a Anglaterra, a Rússia, i a Espanya només dos. Només dos. A Espanya un de Salamanca i el de Peralada. I aquest senyor tenia visió de futur i va voler
que els seus dissenys estiguessin publicats en un llibre. Va publicar dos volums que es titulen Parcs et Jardins. I aquí, en un dels volums, tenim publicat, evidentment, el de Peralada. A la dreta tenim el jardí a la publicació del llibre Parc i Jardí i a l'esquerra és el plànol original que es conserva actualment en el castell de Peralada. Aquí, a l'extrem dret de cadascun dels plànols hi ha les llegendes de les 63, dels 63 apartats que disposava el jardí. I aquí podem veure la planta del castell. Al voltant tenim dos parterres que serien una tipologia de jardí francès, una tipologia de jardí descendent de l'Enotre, amb zones geomètriques, i la resta és una tipologia de jardí anglès. Aquesta tipologia de jardí anglès, sinuosa, que per a l'Ada va molt bé perquè dona un sentit de profunditat, i quan la massa arbòrea es va degradant o es va donant la massa arbòrea més alçada o menys alçada, dona més sentit de profunditat. Com que tampoc l'extensió no és excessiva, això és molt interessant. Llavors, tal com deia, jardí francès, jardí anglès, 158 varietats, 63 zones, tal com explicava, entre les quals n'hi ha moltes. S'havia dit que algunes no s'havien arribat a fer, pot ser que no s'haguessin arribat a fer, però algunes que s'havien dit que no s'havien arribat a fer, a través de la correspondència he descobert que sí, que s'havien arribat a fer. I l'any 1878, Antoni escriu a un dels seus tios i li diu: «Hay una ala de plátanos espléndida en que podrá usted pasar pensando en la sorba que harán dentro de 50 años». Han passat 50, n'han passat 100 i, evidentment, que els plataners donen molt bona ombra, tot i que alguns, al llarg dels anys, també els hem perdut. Aquesta és una imatge poc coneguda perquè no té res a veure, bé, no té res a veure si el castell és igual, està igual, però aquesta part davantera del castell, aquí hi ha un llac, Hem vist aquells planos de Dubilé que resulta que hi havia un parterre geomètric. O sigui que aquest parterre geomètric no es va arribar a fer, perquè els comtes els agradava decidir al final el que volien fer. I al final, en lloc de fer el parterre geomètric, van decidir fer un petit llac, que ells, en broma, que eren molt bromistes i sarcàstics, en deien el Lago Trasimeno. I aquí, ja en aquest moment, ja han passat uns anys des del moment que s'inicia la plantació, que ja han passat uns 10 anys aproximadament de quan François Dubilé ja intervé. Ja veiem que aquí hi ha una vegetació que està creixent, que encara hi ha molta rocalla per aquí, que probablement és la rocalla que es faria servir per construir la gruta, perquè és una gruta artificial, però veiem que el castell ja no té res a veure amb aquell edifici que hem vist abans, i el pont ja està pràcticament construït, el Carme encara s'ha de reformar. I una figura important en tot jardí és el jardiner. El jardiner de Palassi, que nosaltres no sabíem qui havia estat, es deia Josep Gras i Prats. Probablement, abans ho parlàvem amb la Montse Rivero, jo no sé si aquest senyor, com que es deia Gras i el que vàrem presentar ara fa poc es deia Batlle Gras, jo no sé, hem de mirar a veure si li trobem algun parentiu perquè probablement tinguin alguna relació. Aquest senyor, després d'esbrinar, he arribat a saber que va néixer el 1855, que havia nascut a Sant Sadurní d'Anoia i va morir l'any 1924, però ja veurem algunes cosetes més sobre ell. La primera vegada que s'esmenta Josep Gras és el 1877. És el 1877. Al llarg dels anys ell manté correspondència amb els comtes. I l'any 1887 és un any que va fer molta fred, es veu, i va quedar perjudicades moltes de les plantes del jardí. I ell fa una relació de totes les palmeres que es varen malmetre, de totes les palmeres que van patir la fred, i aquí hi ha, és molt interessant aquest document, segueix amb més varietats,
però es veu totes les plantes que hi havia en el jardí. Els honoraris, l'any 1890, quins honoraris té Josep Gras? Jaume Cervera, que és el mestre de l'escola, cobra 150 pessetes mensuals. Puntac, que és el cuiner, 120 pessetes mensuals. Josep Gras, el jardiner, 140. Déu-n'hi-do, quasi bé cobra com el mestre de l'escola. Tan sols li faltaven 10 pessetes per igualar-lo. El segon jardiner, en canvi, ja hi ha molta diferència, 60 pessetes mensuals. Després, en el parc hi treballaven 15 terrelloners i 29 jornalers. Molta gent. I aquesta és una carta interessantíssima. Josep Gras escriu l'any 1903, escriu a Marcel·lí Puntac, que en aquell moment era l'apoderat dels comtes, i fixem-nos quin membret. José Gras, jardinero mayor, Real Sitio de San Ildefonso. O sigui que el senyor és jardiner de la Casa Reial, ni més ni menys. Aquest senyor, després d'haver estat a Peralada, està de jardiner a San Ildefonso i després ser, perquè vaig fer unes prospeccions, que va estar a Aranjuez també. A través d'aquesta correspondència i de tota aquesta documentació que es conserva a l'Arxiu del Regne de Mallorca, també s'han trobat un material interessantíssim que són els viveristes i les cases comercials. Així, per exemple, veiem que degut a aquesta influència francesa tenen molts viveristes són francesos, per exemple, Bill Moran, i aquí he posat algunes de les plantes o varietats o espècies que compren. Aquí a Bill Moran normalment veig que li compraven plantes tropicals o exòtiques o més complicades d'aconseguir. Després hi ha el senyor Leonard Lille de Lyon, li compren també arbustos. Hi ha aquest senyor de Laio Cocardí, al qui li compren geranis, diferents varietats, com el Pelargonium, dràcenes, diferents varietats, com el drago, plantes tropicals. Tot això és interessantíssim. Ara, per exemple, les flors, camèlies, caputxines, ciclàmens, tot això no ho podríem saber. Són varietats, són espècies que són efímeres, això no en queda res. En podrien quedar dels arbres, sí, de les alzines, dels cipressos, dels pitosporum, de moltes d'aquestes plantes sí que ens en queda encara alguna cosa, però d'aquestes flors ni pensar-hi. I aquí una altra. Aquí és molt interessant també perquè aquí hi ha varietats de raïm i arbres fruiters. Aquí, per exemple, tenim una sèrie de varietats de vid que és interessantíssim veure que es varen implantar a Peralada. I aquí continuaríem. I alguns d'aquests viveristes també són d'aquí, evidentment. Ells també treballen amb la Casa Aldrofeu, els Aldrofeu viveristes, la gran nissaga Aldrofeu. Però també treballen amb Jeroni Puig i amb alguns altres, que encara segur que en sorgiran molts més. Aquí hi ha més factures de la Casa Aldrofeu. Aquí, per exemple, aquí. No diu el què, i aquí hi ha tota una sèrie d'arbres de diferents tipus, el garrobos, com que ells eren mallorquins, també eren molt aficionats a tenir garrofers, que alguns d'aquests hem de pensar que els compraven també per repoblar requesens. I el que fan és una cosa molt interessant, que és imprimir totes les varietats que tenen, que han introduït en els jardins, en 11 àlbums, 11 volums d'aquests, i cada un podem veure, aquí per exemple són plantes, aquí són arbres fruiters, i llavors tenim eucaliptus, tenien fins a 86 varietats, bambús, fins a 19 varietats, mimoses, magnòlies. Bé, tots hi ha arbres fruiters i arbres ornamentals. Llavors, evidentment, l'aigua és un dels elements importants. El ser Tomàs de Rocabertí, enginyer de mines, és un punt que el tenen molt en compte. I a més ells que vivien a París, és un lloc on hi ha molta aigua, estan molt preocupats en que verdaderament el parc estigui ben irrigat. Llavors agafen a un sondeur per fer el pou, un sondeur belga, que era Misser Petit,
I ja l'any 1876 li encarreguen que faci primer el pou, que serà aquesta de la Font del Carme, després hi ha el pont que abans he assenyalat que unia la propietat, que és un pont aqueducte, serveix per pas d'aigua i passarà l'aigua cap a la zona del castell. Es preocupen també de que hi hagi tota una sèrie de cisternes, a sota les torres del castell hi ha aquestes cisternes, i també es preocupen dels còrrecs d'aigua, que vagin tots a desaiguar amb unes cisternes per poder tenir aigua en cas de sequera. El laberint és un d'aquests espais que jo deia abans, que sempre s'havia dit que no s'havia arribat a fer, i sí que es va fer el laberint. Es va fer i he documentat que bueno, hi ha canvis de vegetació fins i tot. I un altre punt molt interessant és l'hivernacle. L'hivernacle l'he deixat pel final, però de fet va ser una de les edificacions que ja es va fer, una de les instal·lacions que es va fer d'un bon principi. L'hivernacle és impressionant, pensar que tenien aquest hivernacle en calefacció, que com a Chenonceau, per exemple, aquestes són unes fotografies que vaig fer quan vaig anar al castell de Chenonceau, a l'horta de Chenonceau hi ha un hivernacle, no vaig veure que hi hagués calefacció, però el que sí que em va interessar molt van ser aquestes campanes, que són campanes hivernacle, perquè a Peralada també hi eren, i aquí tenim l'única campana hivernacle que es conserva a Peralada. Però encara és més, a l'Arxiu del Regne de Mallorca també hi ha la factura de la casa que va fer la instal·lació de la calefacció pels jardins de Peralada, per l'hivernacle. És la casa Matian de Lyon. Aquí hi ha la carta, que la dirigeixen el Messier Gras, chef de culture, dels jardins de Peralada, i aquí tenim la factura i el taló que varen pagar, i la factura, una còpia del taló. Hi havia una escola de palaci que també es va poder, els nens els ensenyaven agrimensura i els ensenyaven topografia, que era una cosa inaudita en un poblet que tenia, llavors ja era molt poblat, per allà de tenir uns 1.000 habitants, però pensem que en el segle XIX era increïble pensar que en un poblet petit de comarques hi hagués una instrucció d'aquest tipus. Aquí hi ha una colla de nens que estan en el claustre del Carme i el que deia que els ensenyaven jardineria i topografia, i quedaria la part, l'eina científica. L'eina científica era la biblioteca. A la biblioteca hi trobarem llibres de Dioscòrides, trobarem llibres al Ferrari, d'aquest jesuïta italià, i trobarem llibres de Linneo, de Pisoni, plantes exòtiques, plantes d'Amèrica o de Mèxic. I també trobem com cultivar els espàrrecs, com cultivar les maduixes, com cultivar els cactus també, perquè els cactus, és clar, ara ja tenim molt coneixement del cactus, però en aquell moment el cactus era exòtic i no se sabia, i ells dos, els germans, es fan broma, perquè un el plantava en una zona humida, diu, bueno, a qui se li ocorre plantar un cactus en una zona sombra i humida? Diu, solo se te puede ocurrir a ti. Bueno, o sigui que ara tenim molt de coneixement, però esclar, en aquell moment no n'hi havia. Revistes interessantíssimes. I ens queda no sé com anar al final. Ara he anat al principi. Gràcies per l'ajut. Al final, l'última. L'última, val. I properament, jo aquí he fet una síntesi, que ha estat una mica complicat fer aquesta síntesi en aquest temps, però queda encara parlar de tot el segle XX i del XXI, de totes les funcions que ha arribat a tenir, de qui va prendre
el relleu dels comtes, que va ser Miquel Mateu, i l'actual família Suquer Mateu, que és la que estan portant a terme moltes actuacions a Peralada. I aquestes són dues de les actuacions que s'estan portant a terme en els jardins del castell de Peralada. I em sembla que els comtes de Peralada, si veiessin la utilitat que tenen actualment, que i veure que és l'únic lloc on s'ha conservat el seu esperit i s'ha intentat mantenir, recuperar i protegir, em sembla que estarien molt contents. Gràcies. Ens ha agradat moltíssim. M'he hagut d'aixugar. Ah, sí? Ja parlarem. Això del Domingo al trofeu i dels Joaquims al trofeu és cosa meva. Ara canviarem de registre i abans de fer un descans ens parlarà la Esther Barón. Que és llicenciada en Història de l'Art i diplomada en Restauració. És doctoranda a la Universitat de Barcelona i està fent una tesi doctoral sobre l'art català a la Catalunya Nord dels anys 20 i 30. Diu que està recuperant pintors desconeguts de gran importància. Això no em passa aquesta informació. Forma part d'un grup de recerca de la universitat que es diu Gracmon, que tenim altres companyes que també estan al grup Jardins i Jardiners i que també són membres d'aquest grup de recerca, i sabem que ha publicat nombrosos articles de les seves recerques en revistes especialitzades. Avui ens parlarà d'un aspecte interessant de la jardineria i jo crec que poc conegut, que és els jardins de Saló de Raül Dufi, Llorenç Artigues i Nicolau Maria Rubió. Tens la paraula. Bé, bona tarda. En primer lloc vull agrair a l'organització de la cinquena tarda de Jardins i Jardinens haver-me convidat per parlar sobre els jardins de Saló. Bé, jo parlaré de temes d'art. L'any 1927, Raül Dufi, el pintor Raül Dufi, el ceramista Josep Llorenç Artigues i el paisatgista Nicolau Maria Rubió i Tudurí van idear plegats una sèrie de jardinets en miniatura que van anomenar Jardins de Saló. Eren unes peces en ceràmica decorades i cuites a gran foc, és a dir, a temperatures molt altes. Van ser unes peces molt noves i modernes i van tenir un gran èxit. Començarem parlant d'aquests tres artistes i faré una breu intervenció sobre cadascú d'ells, com es van conèixer, quines relacions van mantenir i per què, què els va portar a treballar plegats en aquest projecte tan interessant dels jardinets de Saló. Bé, començaré ràpidament per Raül Dufi, pintor, gravador, dissenyador i estampador de teixits, decorador, il·lustrador, pintor de ceràmica. És un artista de reconegut prestigi internacional, considerat com una de les figures més destacades de la història de l'art, un exponent de la pintura colorista, del fauvisme, de la joie de vivre. La seva obra, com tothom sap, ha estat motiu de grans mostres internacionals i la bibliografia entorn a Dufi doncs, és molt gran. Tanmateix, crec que no s'ha tingut prou en consideració el seu pas per Catalunya i les relacions artístiques que mantingué amb els artistes catalans, sobretot amb els noucentistes que s'havien format a l'Escola Superior dels Vells Oficis, com un d'ells eren Llorenç Artigues o el paisatgista Nicolau Maria Rubió i Tudurí. Tanmateix, l'obra de Dufi va ser... La seva obra va ser admirada doncs, per tota la generació noucentista. L'agrupació Corbera admirava els seus gravats, Ricard, Josep Francesc Ràfols, on parlava d'ell. És a dir, la seva obra despertà un gran interès a Catalunya, sobretot durant aquesta etapa. Aquí veiem gravats d'en Dufi, gravava sobre fusta. Aquí hi ha quatre planxes molt interessants que va fer el 1910.
una altra obra molt interessant, Le Bestiario Cortés d'Orfer, que li va encarregar Apollinaire entre 1910 i 1911. Era una obra que a Catalunya va despertar molt d'interès. Tanmateix, doncs, va ser admirat per Ricard o per Obiols, que va influenciar l'obra d'aquests dos gravadors. Però ara avui parlarem de ceràmica, perquè creiem que l'estudi dels jardins de Saló ens permet apropar-nos a Raül Dufé des d'un altre vessant, des d'una vessant catalana, i d'aquesta manera esbossar un Dufí menys convencional, més autèntic i que tanmateix ens acosta a la nostra realitat, tant humana com artística. Com va iniciar-se Dufí en el món de la decoració de ceràmica? Va ser a través de la coneixença amb Llorenç Artigas al taller de Paco Durrio a París l'any 1922. L'escultor i ceramista basc Paco Durrio, que vivia a París, els va posar en contacte amb dos, i a partir de llavors, doncs, van crear un tàndem perfecte entre el ceramista i el pintor. Bé, Josep Llorenç Artigas, en aquells anys, malgrat la seva joventut, era un personatge de pes en la cultura catalana. Era crític d'art de la Veu de Catalunya des de l'any 1917, col·laborava a revistes com L'Instant, Vell i Nou, La Gaceta de les Arts, Mirador, era investigador, sedevista, era membre de l'agrupació Corbet i secretari de l'Escola Superior dels Vells Oficis entre l'any 22 i el 24, que va tancar. Doncs l'any 1921, Llorenç Artigas va anar a París amb una beca i va fer cursos d'arqueologia ceràmica a l'Escola del Louvre, i a partir d'aquí va publicar un llibre molt interessant sobre les pastes ceràmiques i els esmalts blaus de l'antic Egipte. Era el primer llibre que publicava l'Escola Superior dels Vells Oficis. L'escola va tancar amb la dictadura de Primo de Rivera i aleshores Llorenç Artigas es va traslladar a París. Allà va obrir el seu taller a Charenton-le-Pont. És llavors quan entra en contacte, com he dit abans, a través de Paco Durrio amb Dufí. Sempre la filla d'Artigas ha dit, la Marieta Artigas, que va ser el rebuig de Picasso a treballar amb Dufí el que va donar l'oportunitat, perdó, a treballar amb Picasso el que va donar l'oportunitat a Dufí, a col·laborar amb ell. Llorenç Artigas dominava la tècnica, feia una ceràmica, una faiança estanífera, amb una tècnica molt precisa, l'argila després li donava un acabat vitri a través d'un esmalt d'estany que li donava a la peça un aspecte brillant. Cuïa les peces a gran foc entre 1100 i 1200 graus. Les seves peces eren no decorades, eren molt simples i composava els esmalts de manera artesanal a partir d'òxids metàl·lics, el cobalt pel blau, el coure pel verd, el full d'estampa pels vermells. Es va crear un tàndem perfecte entre Dufí, pintor, i Artigas, ceramista. Van començar a treballar plegats en el taller que tenia Llorenç Artigas a Charenton-le-Pont. Bé, van treballar de l'any 22 fins al 30, un temps d'espera, després del 37 fins a la guerra. Van realitzar plegats 109 gerros, 60 jardins de saló, 100 rajoles i una font lluminosa. Aquí veiem una de les rajoles, que és un retrat de Madame Dufí, la dona de Dufí, que van fer plegats, i a la data, l'any 1924, a Charenton-le-Pont. Una altra peça, una rajola de la banyista, també la van fer en col·laboració. Van fer, doncs, molts gerros, hem dit un total de 109 gerros. La temàtica normalment, Dufí decorava, la seva feina de decorador i de pintor. Llavors la temàtica, tema lligat a la natura, al món aquàtic, les banyistes, les ondines, els peixos, les petxines, les estrelles de mar, els cargols de mar. Elements també de la mitologia, com veurem després amb els salonets de saló. Hem de dir que no tots els gerros estan numerats, uns quants estan signats i altres estan datats i signats, altres estan signats, datats i numerats i localitzats, vull dir, cadascú dels gerros és diferent. A la base,
Aquí es veu més o menys a la base, doncs hi ha les dues impremtes digitals dels dos artistes, les roses de Llorenç Artigas, la blava de Dufí, el monograma, la ella i la de Llorenç Artigas i la signatura de Dufí. Tanmateix van treballar plegats en la realització d'una font lluminosa molt interessant a l'exposició d'arts decoratives de París. Malauradament no es conserva aquesta font, únicament tenim una il·lustració i una maqueta. Era una font, doncs, elements també vinculats al món de les petxines, estrelles de mar, les banyistes, vinculat al món verí. Una obra que doncs, no es conserva, malauradament. Bé, els jardins de Saló. Com he dit abans, els jardins de Saló són unes peces de ceràmica decorades i cuites a gran foc que representen un petit jardí miniatura. I al costat doncs, de Dufí, Llorenç Artigas, apareix un altre personatge, l'arquitecte, dissenyador de jardins i paisatgista, doncs, Nicolau Maria Rubió i Tudurí. No? Es graduà l'any 15 a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, fou deixeble de Francesc d'Assís Galí, i Rubió fou professor d'arquitectura de jardins a l'Escola Superior dels Vells Oficis i el 1917 doncs, va ser director de Parcs Públics i Arbrats de l'Ajuntament de Barcelona. També va ser deixeble i ajudant de Jean-Claude Forestier en l'ajardinament, com tots sabem, i urbanisme del Parc de Montjuïc. He posat unes imatges de la col·laboració de Rubió amb Forestier al Parc de Montjuïc, als jardins de l'Arival, la influència que va tenir en aquest jardí, el jardí hispano-àrab, amb terrasses, caminers, placetes, la connexió amb les escales, els salts d'aigua, les fonts. D'alguna manera, l'obra de Forestier doncs, va influir en Rubió. Justament hi ha una font, aquest parc de l'Arival, que és una font que és d'en Llorenç Artigas. Jo l'he anat a mirar, però no hi ha cap marca, ni cap, bueno, no hi ha la marca de l'artista, ni cap signatura, ni res, però en principi està documentada com una font d'en Llorenç Artigas. Això s'hauria d'investigar perquè recorda molt aquella imatge que us heu posat anteriorment de la font de l'exposició d'arts decoratives de París, no? Aquesta forma octogonal. Inclús vaig pensar no fos aquella font trasladada aquí, però bueno, això s'hauria d'estudiar i esbrinar. No? Bé, aquests inicis de Rubió entre els anys 1919 i 1929 rep la influència de Forestier, sobretot del jardí hispano-àrab, aquest jardí que ve de l'Àndalus, de la tradició de jardineria de Damasc, el jardí persa. Forestier descobreix doncs, el jardí àrab quan viatja al Marroc el 1913 i després això l'impulsa a anar a Andalusia i visitar l'Alhambra i el Generalife. I també doncs, Rubió té influència o fa un jardí de la seva època, un jardí noucentista. Bé, el que vull dir és que Rubió i Tudurí era un mediterranista, defensor de la cultura clàssica com a base de la nostra llatinitat i considerava el jardí llatí com aquella riquesa comú que abraça a tots els pobles de la Mediterrània. El primer encontre entre els tres artistes va tenir lloc, segons explica Forestier, va tenir lloc la primavera de 1926 a Barcelona. I segons sembla va ser Rubió qui veient l'èxit que tenia el treball entre Dufí i Artigas, que feia poc havien fet una exposició plegats a París, doncs va donar la idea de dissenyar aquests jardiners de Saló. Va ser una proposta de Rubió. Aquestes peces de ceràmica decorades per Dufí van tenir molt d'èxit i era Forestier el que s'encarregava de buscar les plantes que millor s'adequaven amb aquests jardiners de Saló. Bueno, què aporta cada un d'aquests artistes en aquesta col·laboració? Doncs el que crec és que darrere d'aquestes peces hi ha un llarg treball de maduració. En cap cas són el resultat de la improvisació.
crec que el que esdevena és a una influència comuna a tots ells, no? Que té lloc a formar part d'aquesta Mediterrània. Tots ells fan una mirada tots cap a les terres d'Europa, que abracen la Mediterrània, cap al seu mar llatí, no? I llavors això queda molt clar, molt en la iconografia de les peces. Així, per exemple, veiem, ara veurem al llarg de les peces que anirem mostrant, veiem que hi ha també influència del jardí hispanoàrab, del jardí noucentista i també molts elements clàssics. Hem de dir també que aquests jardinets no són una imitació dels jardins en miniatura japonesos que volen reproduir la realitat, sinó que aquests jardinets són la evocació d'un jardí que no pas aquesta reducció de la realitat. Segons Rubió, deia, per donar als imaginatius del plaer del jardí alguna cosa real en què recolzar els seus somnis, vaig imaginar uns jardins minúsculs de ceràmica, decorada per Raül Dufuí i cuita per Llorenç Artigas. La temàtica dels jardins gira al voltant també del món aquàtic, com he explicat abans, amb les banyistes, elements també de la mitologia, com aquest jardí de l'amfitritre i els cavalls. Aquí en casa hi ha un baciol amb unes escales que puixen amb una espècie de terrat. Altres peces estan influenciades elements bíblics, com aquest jardí de Adán i Eva, aquest altre, el jardí de la gran banyista. Molts dels jardins, el nom que porten els jardins, està inspirat en les escenes figurades de les parets dels jardins. En aquest cas, es diu el jardí de la música o de l'òpera. Veiem que hi ha uns instruments musicals i gent doncs, que estan ballant. Aquests jardins són jardins amb terrasses que es superposen, amb escales, amb rampes, amb camins, esplanades, alguns retallats, els murs retallats, amb escalinates, quioscos, fornícules, etc. Anem veient aquí, aquest és el jardí de la Marina, jardí de les banyistes, amb una estructura al mig. El jardí de les banyistes i els cignes. Alguns d'aquests jardinets recorden aquesta iconografia catalana noucentista de terrats, de porxos, de clots, de bassetes, de basses, de safrets, de bassiols. També doncs, aquests cairons al terra de color vermell o en les parets. Vull dir que hi ha, en aquesta iconografia hi ha molt dels elements de l'arquitectura noucentista. Aquest jardí de Saló amb una fornícula amb la figura d'un sant, aquest altre també al costat amb un baciol i amb unes caletes que puixen a dalt, al terrat. Sobre les plantes jo no l'he estudiat, vull dir, la gent experta potser. Evidentment dels jardiners de Saló no es troben gaires peces, vull dir, jo almenys no he localitzat gaires. El que em puc basar per parlar de les plantes i tal és a través de les fotografies que hi ha, no? que es van publicar, però vull dir que és un tema, m'imagino, que s'hauria de fer recerca. Aquí veiem amb aquestes imatges la signatura dels artistes, amb una hi ha la de Rubió, Artigas, i aquest altre veiem Raül Dufí amb la data. Normalment, alguns sí que estaven datats, igual que els gerros que us he explicat abans, doncs molts dels jardinets també estaven datats. I per últim, aquest jardí de la tauromàquia, que també doncs, la influència, podríem dir, d'aquest jardí hispanoàrab que hem parlat abans. No? Aquestes recreacions de minarets, cupulades, etc. I aquest jardí de la tauromàquia ha vist de diferents perspectives. Això va ser arrel d'una exposició que es va fer a París i són les imatges de l'exposició. Alguns estudiosos de l'obra de Dufí han parlat d'un japonisme, de la influència de Gauguin a través de Durio, però jo crec, la meva impressió és que la col·laboració amb Rubió doncs, ens permet fer una lectura sobretot mediterranista d'aquestes peces. Bé, com he dit abans, la col·laboració... aquí hi ha un altre artista, algun altre jardinet que també estaria dintre d'aquest jardí més hispanoàrab, aquest pati oriental.
però també amb figures de banyistes. Bé, la col·laboració dels tres artistes va donar un total de 60 peces, molt noves i modernes, que van tenir molt d'èxit i es van organitzar diverses exposicions. També la crítica de l'època doncs, va reconèixer la seva, el seu interès en revistes com Cahiers d'Art de París o la, revista, no, la nova revista en van parlar. La primera exposició que es va fer es va celebrar el juliol del 1927 a París, a la Galeria Vergen Jean de París, i era una exposició que es presentava en 15 jardinets de saló i Dufí, que també era dissenyador de teixits, també presentava un conjunt de tapisseries, vull dir que ho van fer en plegat. Aquí veiem imatges de peces que formaven part de l'exposició, que en total van ser 15. Perdó. I després, a més d'aquesta exposició del 27, a l'any 1928 es va celebrar una altra a Londres, al Claridge Gallery de Londres, a Brussel·les, a la Galeria Vergen Jean de Brussel·les, el 29 a Nova York, al Arden Gallery de Nova York i també a París de nou, a la Vergen Jean de París. I el 1932 es va celebrar una exposició dels jardinets a la Galeria Cira de Barcelona. És ben curiós perquè l'any 29-30 és època de crisi en el mercat de l'art, llavors Rubió i Tudurí és molt conscient de tot això i aleshores amb un text que he trobat explica que a partir de 1930 es van dedicar a fer uns jardiners de saló molt més petits, molt més minúsculs perquè eren més accessibles a la gent, eren més, a millor preu, més barats, no? Perquè la gent els pogués adquirir i aquest seria un dels jardinets que van fer doncs, aquesta dècada ja dels 29-30, no? Que m'imagino que l'exposició de les galeries Cira serien doncs, aquests jardinets més petitons. No? Bé, per concloure, he de dir que la relació entre els tres artistes crec jo que no va ser fruit de la casualitat. Raül Dufí, com a gran coneixedor de les tècniques artístiques i apassionat de les arts decoratives, va saber envoltar-se dels millors. I en aquells anys els millors s'havien format a l'Escola Superior dels Bells Oficis de Catalunya, com el propi Llorenç Artigas o Nicolau Rubió i Tudurí. L'amistat i la col·laboració de Dufí amb el ceramista i l'amistat d'Artigas amb la resta doncs, van fer la possibilitat d'aquesta col·laboració. Hi ha una entesa entre Dufí i aquests artistes catalans per tema dels oficis artístics, per la Mediterrània i pel desig de ser moderns a través de la tradició. És per això que Artigas, Dufí i Rubió i Tudurí van idear conjuntament una sèrie de petites composicions plenament integrades a l'esperit mediterrani, on la jardineria de Rubió, la ceràmica d'Artigas i la decoració pictòrica de Dufí van confluir en una unitat estètica, harmònica i clàssica alhora que moderna. Moltes gràcies. A veure, abans de continuar, l'organització de l'acte ha pensat en fer un petit detall a les persones doncs, que ens han il·lustrat, que ens han fet a tots una mica més savis avui, demanaria que doncs, la Inés Pedrosa vingués un momentet aquí a l'estrada. Tenim que dir... Ja ho diré. I ara l'Ester hi és. L'Ester, ah, ets tu. I tot i que encara no ens ha il·lustrat, la Carme Miró i així ja ho enllestí. Sí que tinc que... Tinc que dir públicament i agrair
a Jardineria Bordes, el senyor Bordes, que està, ens acompanya, doncs, que ens ha patrocinat doncs, els rams. Jo crec que és un col·laborador del nostre grup, no només col·laborador, sinó que hi forma part ell en persona. Bé, ara tocaria fer una píndola, la píndola primera, que diem així, que és fer un record doncs, en José Carrillo de Albornoz. El farà la Maria Alba Francis, que és doctora en Biologia, que jo suposo que hi és. Ah, sí. I membre del grup Jardins i Jardiners. Gràcies, Jordi, per la presentació. Bé, el passat mes d'octubre ens va deixar José Carrillo de Albornoz Fàbregas a l'edat de 85 anys. Donada la seva vinculació al món de la jardineria i els jardins, el nostre grup, el grup Jardins i Jardiners, que estudia i explora aquestes temàtiques, ha cregut que és de justícia retre-li un record homenatge en aquesta cinquena tarda. D'entrada, em permetreu llegir un fragment de la nota de Lluís Permanyé que porta per títol «Nuestro pino más viejo», publicada a La Vanguardia del 5 de juliol del 1983, que diu molt del personatge. Diu el Lluís Permanyé: «He querido ver nuestro pino más añejo. He rendido viaje en atención a los 100 años largos con que cuenta. Convendrán conmigo en que, en estos contornos, es realmente noticia que un árbol alcance, según qué edades, sábida la enemiga que el personal de esta bendita tierra profesa hacia la floresta. Pero también porque, por desgracia, no es frecuente que la naturaleza le gane partidas al asfalto. Y es que sobre este pino había posiciones encontradas, la del jefe del cemento, Antonio Acevillo, y la del jefe de lo verde, José Carrillo de Albornoz. No me extraña en absoluto que este haya jugado fuerte, pues conociendo yo lo muy sensible que es, pongo por caso, a la música, la poesía, las artes plásticas, ¿cómo iba a permitir semejante atropello? Bien, anecdotario aparte, lo que de veras importa es que nuestro pino más antiguo ha sido indultado. La gestió, aquesta gestió d'en Carrillo en la defensa del Pi va tenir, evidentment, la seva carta d'agraïment als pocs dies a la secció de les cartes dels lectors. Crec que el Pi, si algú creu el contrari que m'ho digui, que el Pi és el que ja l'havia gustat cantonada a Jaume Piquet, catalogat com a arbre d'interès local, o sigui que encara està en peu. En Carrillo va néixer a Granada. El lligam familiar amb l'agricultura i l'empremta que li va deixar un professor durant els 7 anys de batxillerat van marcar la seva vida professional. Aquell mestre de joventut li va fomentar seductorament i en complaença per part seva l'amor per les matemàtiques i la cultura. Va cursar els estudis d'enginyer agrònom a l'Escola Politècnica de Madrid, única existent llavors al país, i es va llicenciar el 1959 i també es va doctorar en aquesta escola el 1986. A la residència d'estudiants de Madrid va coincidir amb el senyor Albert Serratosa, enginyer de camins, canals i ports, destacat planificador d'infraestructures a Catalunya, amb el que va mantenir amistat fins al final de la seva vida. A través d'ell, un cop acabada la carrera, es va assabentar que l'Ajuntament de Barcelona buscava un enginyer agrònom pel Servei de Parcs i Jardins de la ciutat i no s'ho va pensar dues vegades. O sigui que al juny del 1960 ja es trobava treballant a Barcelona. En Carrillo deia: «Personalment, jo mai havia pensat en la jardineria com a possible dedicació professional, encara que durant la carrera m'hagués permès la petulància de donar consells a la mare per a la cura de les seves plantes i flors en el jardí de la casa familiar. Però en aquell moment, l'important no era la jardineria, sinó la ciutat de Barcelona, que per aquell jove progre que duia dins meu, era el lloc més avançat, modern i obert de l'Espanya de llavors, proper, a més a la frontera de l'Europa democràtica, que reneixia després del seu alliberament del nazisme». Això són paraules seves escrites per ell. Bé, el 1957, l'Ajuntament de Barcelona
havia creat el Servei de Parcs i Jardins, un òrgan de gestió directa per tal de disposar de major autonomia econòmica i de gestió del verb públic. Quan el senyor Carrillo es va incorporar al servei com a cap tècnic de conservació i de vivers, al front de la direcció hi havia l'arquitecte Lluís Riudor, que va ser director del servei fins al 1968, el senyor Joaquim Casamor, Joaquim Maria Casamor, primer arquitecte del servei i després director tècnic entre el 1968 i el 1986, l'Antoni Maria Riera Claviller, arquitecte, el senyor Joan Panyella, jardiner i gran especialista en plantes ornamentals. Afortunadament, aquest equip va entendre les zones verdes com a espais amb una important dimensió social i de gaudi i no merament ornamentals. Fruit de la seva feina, durant els anys 60 i 70, el Servei de Parcs i Jardins va crear nombroses zones verdes en espais marginals de la ciutat, d'una ciutat que estava creixent desmesuradament, sense equipaments, mancada d'infraestructures i amb el barraquisme extès per diversos punts de la ciutat. Tots recordem les barraques de Montjuïc, el Somorrostro, Pequín, la Perona, etc. D'aquell període són l'adequació dels jardins del Putxet, del Turó de la Peira, la creació dels de la Guineueta, el Parc del Guinardó, els jardins Joan Maragall i els jardins temàtics com Mossèn Cinto, Mossèn Costa Llobera i el Roserà de Cervantes i el Parc de Roserà de Cervantes. També els anys 70 i 80 es van recuperar per la ciutat jardins d'antigues finques com la Quinta Amèlia, el Castell de l'Oreneta, les Aigües del Guinardó, el Laberint d'Horta. Jo voldria passar això, però no sé com va. Ara. Bueno, ben aviat el senyor Carrillo, jo li dic al senyor Carrillo, ho sento perquè no em surt d'una altra manera, d'on diu Pepe, jo, senyor Carrillo, aviat es va implicar en la docència compaginant-la amb les seves responsabilitats a l'Ajuntament. De l'any 1962 va iniciar l'activitat docent a l'Escola Superior d'Agricultura, primer com a professor adjunt de matemàtiques i després, a partir del 76 fins al 1986, com a professor de fitotècnia, on va introduir novetats en l'assignatura com va ser temes de la fisiologia de les plantes no tractats fins a aquell moment a l'assignatura. També del 1987 al 91 va estar responsable del postgrau de jardineria i paisatgisme de l'Escola d'Agricultura i fins al 93 professor en aquest mateix postgrau. També va tenir activitat docent com a professor de tècniques d'arquitectura del paisatge a l'Escola Superior d'Arquitectura del 78 al 83. I des del 84 al 89 va estar professor en el màster d'arquitectura del paisatge. El 1968, quan Lluís Riudor va deixar el Servei Municipal de Parcs i Jardins, i per tant la direcció de l'escola perquè ell era el director, el senyor Carrillo va assumir-ne la direcció fins pràcticament la seva vida administrativa, o sigui, fins al 1991, ell es va jubilar el 1993. La direcció de l'escola, que des del 1987 es deia Escola Rubió i Tudurí, en honor del seu fundador, el Nicolau Maria Rubió i Tudurí, comptava amb l'inestimable ajut del professor encarregat, el tècnic botànic Joan Panyella, que va ser de la primera promoció d'alumnes d'aquesta escola i que va ser ànima de la mateixa escola fins que es va jubilar el 1981. Bueno,
Aquí teniu una foto del 74 a l'Escola de Jardineria i en Carrillo, que estan fent-li una entrevista a una periodista. Aquesta entrevista està en la revista Parques i Jardines de Barcelona. Fets remarcables d'aquells anys en què Carrillo va estar director són que es va fer la primera convocatòria per a obtenció de títol de mestre jardiner el 1968. Es van admetre les noies en els estudis vetades fins a l'any 1969. L'escola va participar per primera vegada i després anys seguits en l'exposició floral de Girona, avui Girona, temps de flors. Es va ampliar a l'edifici de l'escola l'any 1975, es va crear la biblioteca, es van celebrar els 50 anys de l'escola el 1984 i també es va fer el pas de l'oficialitat de l'escola iniciant-se els estudis de formació professional de segon grau el 1985. També durant aquests anys l'escola es va presentar a concursos internacionals i nacionals, i per exemple va tenir el reconeixement màxim en el concurs de mosaicultura de Brighton el 1987. Aquí és el 75 aniversari de l'Escola de Jardineria, que ell com a exdirector de l'escola va plantar un arbre. Aquí tenim tota la plana major de professors i alumnes molt atents a veure si ho fa bé o no ho fa bé. El coneixement d'idiomes d'en Carrillo, principalment l'anglès, va ser de gran ajut en la seva trajectòria professional i va permetre al Servei de Parcs i Jardins obrir-se internacionalment. Així que ocupar el càrrec de president de la IFRA, International Federation of Park and Recreation Administration, i de la EPJP, Associació Espanyola de Parques i Jardins Públics, i representar el servei en fires, congressos tant nacionals com internacionals. Bé, en el Congrés Internacional de la IFRA, que es celebra a Brighton l'any 1967, el director Riudor, que era membre de l'executiva, amb el senyor Carrillo, d'adjunt pel seu coneixement d'anglès, proposaren Barcelona com a seu del següent congrés. Aquest fet podem considerar que va esperonar la creació de la AEPJP, de l'Associació Espanyola de Parcs i Jardins. Per què? Per optar a la candidatura era condició imprescindible que existís una associació nacional de professionals i tècnics al ser la IFRA una federació d'associacions. Al tornar a Barcelona es va parlar de la conveniència de crear la futura associació de parcs. No? La creació d'aquesta associació es va gestar en el primer Simposi Nacional de Jardineria i Zones Verdes, que es va celebrar a València a l'octubre del 1972, amb motiu d'Iberflora. Quatre mesos després, al febrer del 73, en el segon simposi celebrat a Barcelona, es presentà el projecte d'estatuts de la futura associació que es van redactar i aprovar. El 25 de juny d'aquest any es va signar l'acte fundacional a l'Escola de Jardineria del Servei de Parcs i Jardins i a l'abril del 74, després dels corresponents tràmits administratius, l'associació es va legalitzar. El setembre del 1975, la AEPJP, l'Associació Espanyola de Parcs i Jardins Públics, va ser admesa a la IFRA, on Carrillo va ser del seu comitè executiu i president des del 1983 al 1986. Finalment, el 1983, es celebrà el Congrés Internacional de la IFRA a Barcelona. Van passar uns quants anys, des del 67 al 83, però és que entremig van passar moltes coses, perquè el senyor Riudor va deixar la direcció, també l'any 74 va haver-hi coses greus a nivell estatal, la mort de Carrero Blanco, tot això va fer que tot s'enredarís una miqueta. Finalment, el 83 es celebrà el Congrés Internacional de la IFRA a Barcelona amb el tema que es deia «El ocio activo en los parques y jardines urbanos». Aquest mateix any,
també cal esmentar-ho, va sortir el primer número de la revista Zona Verde de l'Associació Espanyola de Parcs i Jardins Públics. Bueno, Carrillo, a la EPJP, va ser secretari i tresorer els primers anys i a partir del 87 va ocupar la presidència durant dues candidatures, dues legislatures, des del 87 fins al 95. Bé, durant l'època de la seva presidència es van, entre altres, celebrar 7 congressos, el del 92 a Barcelona. Aquí teniu una magnífica foto dels que van assistir al congrés de Barcelona l'any 92. I dues jornades tècniques. Amb ell es van iniciar les comissions de les normes tecnològiques de jardineria, dels plans verds, de la flora ornamental espanyola. També es va iniciar el grup de treball que va elaborar la proposta d'ús eficient de l'aigua en zones verdes públiques i es van crear els premis Alhambra i Juan Julio, que són uns premis que cada any en els congressos es convoquen, i es va establir la plantació de l'arbre commemoratiu en la celebració dels congressos. Hi ha més coses, però no les dic perquè ens allargaríem massa. Bé, també cal esmentar de tota la seva activitat quan es treballava a l'administració, la seva defensa de temes en ponències, de congressos nacionals i internacionals, després també la publicació d'articles sobre jardineria, tècniques de jardineria, de vegetació, de medi ambient urbà, en revistes i llibres tant nacionals com internacionals. Una cosa curiosa, per exemple, el llibre de Violet Stevenson, que Flores i plantes en casa, va estar adaptada a la traducció a l'anglès per ell i va fer la introducció. Bé, amb tot això arribem a la jubilació, l'any 93. I amb la jubilació recupera una de les seves grans aficions, la història. Es matricula com a alumne oient i assisteix a les classes d'història medieval aquí a la Universitat Autònoma de Barcelona. I assisteix dos cursos i obté un diploma corresponent i una vegada fet això es dedica a la seva vocació d'escriptor. D'aquesta època, o sigui des de la jubilació, són una dotzena d'articles en revistes especialitzades d'història i 4 llibres, dels quals cal esmentar els 2 dedicats als enginyers agrònoms. El publicat el 2007, que porta per títol 1.000 enginyers agrònoms, un col·lectiu català actual i una història mil·lenària. I el del 2011, que es titula Los ingenieros agrónomos, una aproximación desde dentro a 25 siglos de historia. Tots dos llibres van estar editats pel Col·legi d'Enginyers Agrònoms i l'altre pel Consejo General de Colegios de Ingenieros. Una cosa curiosa que jo no sabia i m'ha fet gràcia és que també va escriure sobre Shakespeare i la polèmica sobre l'autoria de les seves obres. De tal manera que el 2010 va rebre el reconeixement del Shakespeare Authorship Research Center a Concordia University, Portland, Oregon, que li va lliurar personalment a Barcelona el director de la institució, el professor Daniel Bright. Bueno, són coses que a la vida són sorpreses. Bueno, per acabar, direm, una mica fer el resum, no? En una entrevista que se li va fer al senyor Carrillo, deia, li vam fer nosaltres, una cosa de tipus casolà, però ell va dir que era una persona prudent i bastant educada. Els que el van conèixer saben que aquestes paraules són massa prudents. Va ser una persona íntegra, d'un tracte exquisit, molt culta i amb amplis coneixements tècnics. Als seus col·laboradors li hem d'agrair el respecte i el recolzament a les propostes que se li feien i la llibertat que ens donava per a desenvolupar-les sense interferències. Encara que hi va haver 2 etapes, podem dir, professionals a la seva vida, la d'enginyer agrònom al servei de l'administració i de professor durant 33 anys i la d'escriptor historiador durant 23 anys, la línia de separació no va ser nítida i excloent, ja que cap d'elles no hagués estat tan rellevant, apassionant i rica sense l'altra.
Bueno, aquí teniu una foto i en honor a una persona que tenia molt d'interès també passarem l'última fotografia, que és aquesta. Que és una, no és una fotografia molt bona, però és molt entranyable i diu molt d'ell. Moltes gràcies a tots. Bé, ara ens parlarà la Carme Miró i Alaix. Ella és arqueòloga i treballa al Servei d'Arqueologia de l'Ajuntament de Barcelona, sent la responsable del Pla Barcino. És experta en estudis d'hidràulica de l'època romana, en general de tota l'època romana, termes, conduccions d'aigües, clavegueram, etc., i ha publicat nombrosos textos de caràcter acadèmic i de divulgació. Jo crec, sens dubte, que és la... tenim el privilegi de tenir la persona que més sap. No, diu que no, però segur que sí, doncs de Jardins Romans a Barcelona. Una cosa poc coneguda, a més, dono la paraula. Vale, moltes gràcies. Bé, primer, agrair a l'organització, especialment a la Montse, que fa molts anys que ens coneixem, haver-me convidat i haver pensat que jo us puc explicar alguna cosa dels Jardins Romans, que ho intentaré fer. Després dir-vos que em sap molt de greu, però coses de la tecnologia, havia treballat un PowerPoint molt elaborat, però amb el traspàs al suport que havia de portar avui, aquesta nit ha desaparegut i he tingut que refer-lo de pressa i corrents. Us demano disculpes perquè les diapositives que crec que us haguessin agradat més, que eren reconstruccions virtuals dels jardins de les Domus, de Barquino, doncs les veurem, n'hi ha molt poques, n'hi havia moltes més. Dit això, dir-vos que ja veureu que les coses no han canviat tant. Jo escoltant a la Inés a la primera hora de la tarda he vist que coses que deia ella us les diré jo ara, ja veureu. Per tant, aquí aprofito per dir que jo dic que els romans ho van inventar tot, menys la tecnologia, que per això funciona com funciona, perquè com veieu les coses que van inventar els romans queden de forma permanent. És per aquí, no queda? Va. Abans de res us faré una mica un anunci. Ja que vinc aquí us explicaré una mica què és el Pla Barquino, res, no us preocupeu, aniré molt ràpid, però penso que és important que es vagi explicant. Aquest pla va néixer fa 6 anys amb un lema, que era generar il·lusió a la ciutat a partir de l'arqueologia. Normalment els arqueòlegs se'ns veu com una cosa més aviat que fanosa i ho volem girar, volem que la gent se senti satisfet d'estar en una ciutat històrica on hi ha uns arqueòlegs que treballen per descobrir el passat d'aquesta ciutat, no pels turistes que també, no pels investigadors que també, però els principals són els ciutadans. Té tres objectius: il·lusionar, com us deia, penso que és molt important, facilitar al públic el gaudi del coneixement de la Barquino romana i valorar i fer accessible el patrimoni arqueològic de la ciutat. I estem fent 4 tipus d'accions. Posada en valor d'espais, per exemple, us recomano la Domus del carrer Vinyó 15, és fantàstica i allà veureu coses que avui us ensenyaré, però ja les veureu al natural. Excavacions programades, recerca, la recerca és bàsica, i recerca en relació als diferents projectes. Avui us parlaré una mica de coses que han sortit gràcies a una d'aquestes recerques. Aquí tenim el director, vull dir, jo parlo, però qui en sap més a la sala és el doctor Santi Riera, que el tenim aquí, que és un projecte que es diu Paleobarquino, que estem estudiant una mica el paisatge i l'alimentació a través realment de la resta, sobretot vegetals. Ja us ho explicaré una mica. I després la carta arqueològica, que també us la recomano. És un inventari de totes les intervencions, estan oberts i bé, jo crec que hi ha molta informació que és interessant de consultar i de veure a tots nivells. Després us parlaré una mica de Barquino. Barquino es diu Colònia Júlia Augusta Faventia Paterna Barquino i és una fundació ex novo de l'emperador August. Per què l'emperador August, un cop ja és emperador i ha aconseguit la Pax Romana, la Pax Augusta, tot l'imperi, funda aquesta ciutat? No ho sabem, però hem de dir que la història li ha donat la raó, realment
Barkin, aquesta petita ciutat que ell funda, ha esdevingut la capital de Catalunya. Llavors, ell per què funda aquesta ciutat? Amb dos motius. Un, organitzatiu, de control de territori, i l'altre és comercial i econòmic. En què ens destaquem ara a Barcelona? Per aquests dos aspectes. Per tant, com us dic, les coses no canvien tant. Llavors, aquesta ciutat que hi funda és molt petita, molt petita. Té 10 hectàrees. Abans parlava, la Inés, em sembla que 4 hectàrees. Que petit. Doncs imagina, la ciutat en té 10, vull dir que tampoc no en té tant. Però el que sí que té és molt territori. Aquesta ciutat té un altre element clau. Aquí us ho he posat perquè hi ha una font, aquesta imatge, ja, perquè l'aigua també parlarem. Que és una ciutat molt administrativa. No hem excavat tot Barkino, perquè tenim Barcelona a sobre, no és com Empúries, però el poc que hem excavat, us he de dir que només trobem cases de gent benestant. Hem trobat unes 5 cases de gent d'elit. Això ho vaig dir un dia en un diari i em van dir: oh, vostè és una elitista. No, no, perdoni, jo no sóc elitista. Jo li dic que quan excavem només trobem això. Per què només trobem això? Perquè segurament la gent del poble vivia en ínsules, que us havia posat una imatge l'he tret, i que segurament serien de fusta. El doctor Santi Riera ja va dir la seva tesis fa molts anys que s'aprofitava molt la fusta dels boscos de Barkino, perquè Barkino estava envoltada de boscos, també en parlarem d'això. Per tant, oblidem que la construcció en fusta ja existeix també, i aquesta sí que no perviu, se'ns ha quedat els grans edificis. Per això el que conservem és la part noble i hem perdut la part pobra, que no del tot, perquè part de les coses de la vida quotidiana dels pobres ho podem recuperar a través dels objectes materials. Bé, passem als jardins romans. Volia parlar del concepte de jardí a la ciutat romana pensant que també era una cosa diferent, però torno a la Inés, no és diferent. Què tenim? El jardí tenia diferents coses. D'una banda, fruites, de l'altra, agricultura, entenent un mínim plantació potser d'ordi, de blat, hort, sobretot, i tenia plantes. Plantes, el que diríem, les plantes que donen color, que donen harmonia, que donen pau, no? I que en el fons és un element de bellesa, no? I és el que ens agrada, les plantes, aquesta varietat que tenim. Però jo pensava que això era una cosa molt del món romà, però amb el que ha dit l'Enis hem vist que no, i diumenge, vosaltres que esteu aquí, no sé si vau veure el diari ara, realment un article molt interessant d'una persona que es deia Mijail, no recordo el cognom, però dels jardins Laríbal, que tot el que deia, jo dic, és que el podria agafar i portar i llegir-lo, perquè també en el fons és el que us explicaré. Com diem, parlem molt d'hispanoàrabs. No, no, són romans. I els àrabs ho agafen dels romans. I després passa a l'Àndalus. Vull dir que veieu que les coses no surten perquè sí. Ai, perdoneu. Com estudiem els jardins a època romana? Tenim 4 tipus de fonts. D'una banda, les escrites, textos clàssics. Jo us he posat aquesta que m'encanta, però ho podríem trobar, agafem Plini i podria haver omplert planes i planes. Però aquesta com uneix dues de les meves grans aficions. Si prop del jardí tens una biblioteca, no et mancarà res. I en el fons està descrivint també la idea aquesta romana de mens sana in corpore sano, no? Que tu has de cuidar el cos, però sobretot has de cuidar la ment, no? I aquí es veu claríssim. Després, per imatges, ara les veurem, pintures conservades o gravats de les primeres intervencions, recuperant dibuixos, mosaics, això ens ajuda moltíssim. Després, a les intervencions arqueològiques, ja em direu, com trobeu jardins? Sí, trobem empremtes, ara ho veureu. I després, el que estem fent a Barcelona, sota la direcció del doctor Santi Riera, que són aquests estudis de bioarqueologia, on a través de pòlens, de llavors, de carbons i d'altres paraules rares que jo us diria, però jo no les diré perquè les diré malament, podem anar reconstruint aquest paisatge, però no només el paisatge, el jardí i també el que menjaven els nostres avantpassats. Bé, us poso aquestes pintures, no les tenim a Barqui, no són de Roma, però són unes pintures que s'han anat repetint, però tampoc s'han estudiat prou. Era a la casa de Líbia, sabeu que Líbia era la dona emperador d'August, ens va bé posar-la aquí perquè en el fons era la dona del nostre fundador, i s'han conservat, jo us recomano que les aneu a veure perquè són, bueno, tristaries hores, i he intentat buscar una foto grossa de totes, però no hi havia prou de qualitat. Jo us he anat agafant trossos, però fixeu-vos amb els detalls, no sé si aquí puc, aquí, aquesta gàbia,
i com podem anar identificant diferents espècies. N'hi ha més de 100, em sembla. Després he trobat, internet ens va molt bé per això, aquest quadre resum, i mireu què estan dient, tampoc no se'n va molt lluny de les llistes que ens ha ensenyat la Inés abans, de, menys els eucaliptus, del que compraven, no, els propietaris del castell de Peralada. Però veieu que el que tenim és el que també ara trobem en molts jardins. No hi ha coses tan diferents. I us he de dir que quasi tot, bueno, hi ha el Santi que em pot desdir, però que jo crec que quasi tots els dibuixos d'aquestes plantes les hem detectat més o menys a Barquino. Per tant, les coses es mouen. Però veieu que tenim coses tan clares com el pi domèstic, que els separem de pi de bosc, com rosals, com crisantems, com la camomila, com les cireretes d'Arbós, com violetes, com palmeres amb dàtils. I a més això també ens porta a parlar de fruites i ens porta a parlar d'alimentació. Aquí les pintures que tenim nosaltres, com veieu, no es poden comparar amb les de Líbia, però sí que també veiem unes flors amb pètals, que podríem dir un tipus margarites, jo tampoc no em posaré aquí a dir espècies perquè potser em matareu, i també el que són roses, s'ha interpretat com a roses. Això ho podeu veure in situ al carrer Avinyó. I a dalt també unes flors que semblen com unes liles, però veieu que aquest element vegetal està present a tota la decoració d'època romana i en el fons estan representant el que tenen. I aquí el que us deia, el que trobem, són races de vinya documentades a la vila del Pont del Treball Digne, a la Sagrera, que segur que heu sentit a parlar per coses no gaire maques, també s'han fet coses molt maques, que és gràcies a aquesta gran excavació que s'ha fet, tenim unes dades sobre Barquino, sobre el conreu de la vinya que ens està esparverant de la gran quantitat de vinya que hi havia a Barquino i al seu territori, tant a l'Àger com dintre la ciutat, després ho veureu. I això queda marcat i ho podem excavar i ho podem documentar. I si agafem Cató i si agafem Clini i Columela, veurem que aquest tipus de races quadren amb les mesures que ells ens donen, amb els seus tractats d'agricultura. Aquí un altre detall d'aquestes races, perquè penseu que els romans emparraven les vinyes. Ara què està passant al Penedès? Com estan plantant les vinyes? Les estan tornant a emparrar. Els romans plantaven rosers al costat de les vinyes per evitar que les vinyes es posessin malaltes. Què estan fent ara totes les produccions de vi ecològic? Estan posant plantes a dintre les vinyes precisament per aquest mateix concepte. Com us deia, els romans ho van inventar quasi bé tot. Després, aquí us poso la muralla de Barcelona, la segona muralla del segle III. Aquí hem pogut fer una gran excavació en el marc del Pla Barquino i hem excavat el fossat, tant el fossat de la muralla del segle I d'agost, resumint us dic que Barquino té dues muralles, una del segle I d'època d'agost simbòlica, de prestigi, Agust fa fundar una ciutat i la muralla per dir això us ho he fet jo, perquè ell és el fundador, però que no necessita defensa, estem a la Pax Augusta, tot l'imperi està en pau. Però al segle III, quan comencen a veure les invasions que es deien bàrbares, les invasions del nord d'Europa, Barquino es remuralla, amb una muralla similar a l'Aureliana de Roma, molt potent. I segurament és aquesta muralla la que li ha donat després la capitalitat de Catalunya, ja que Ataulf, quan els visigots arriben, Ataulf es queda aquí en Gala Placídia i fan Barquino la capital del regne visigot. Per tant, veieu que tot té una relació. Doncs aquesta, aquí, en aquest indret, Sostinent Navarro, una excavació dirigida per un dels nostres companys, també membre d'aquest equip que estem estudiant totes aquestes coses, que és el Jordi Ramos, hem pogut fer un estudi molt aprofundit. No us puc donar els resultats del tot, perquè moltes coses encara estan en estudi, però sí que hem pogut veure un canvi del fossat del segle I, després el del segle III, el del segle III que acaba el segle VI, i després que hem trobat també restes de pous i d'estructures, per exemple, visigòtiques o carolíngies. Per exemple, hi ha un canvi bestial. A època carolíngia ja no trobem vinya. Per què? Perquè trobem molt de cibada i pensem també en el canvi de beguda. Són idees, vull dir que tot això s'ha de seguir estudiant. Aquest fossat, veieu, no sé si ho veieu bé aquí, com va baixant. Vam baixar 6 metres i encara no vam trobar el final. Aquest fossat segur que tenia
aigües brutes, i això ha anat molt bé, veieu aquí els diferents nivells, això ha anat molt bé perquè a les aigües brutes on van, diguéssim que les clavegueres de la ciutat anaven a per aquest fossar, i el que en un moment era porqueria, nosaltres és una font i una riquesa de dades per refer el paisatge i l'arqueologia. Tornem, què trobem més dintre aquest fossar? Vinya, pòlens de vinya i grans. Us he de dir que he fet una trampa, aquests granets, aquestes llavors de vinya, són del rec Comtal, no són del fossat, però bé, són iguals. Vull dir, aquestes són del segle X-XI, però veieu la quantitat de vinya que estem trobant a Barcelona. A part de la vinya, trobem moltes més altres coses. Aquí aneu llegint els noms, no sé si ho veieu prou bé, però tornem a trobar el que ja heu vist a les pintures de Líbia i el que ens deia la Inés de Peralada. Trobem pins, trobem sobretot alzina, aquesta fusta d'alzina que parlem que devia ser una fusta bona per construir. Trobem vinya, i una cosa a destacar és que olivera, que sempre s'havia parlat que érem grans productors d'olivera en surt molt poca. Per tant, això també és una de les teories del doctor Riera, és que Barqui no hi ha molta més vinya que olivera en surten una mica amb un juí que em penso i pels bessors una miqueta, però aquí el que abunda són les alzines i la vinya, però la vinya tant dintre com fora la muralla. Aquí és un estudi de carbons, veieu que es repeteix el que us deia també amb els pòlens. Hi ha menys carbons que pòlens, de pòlens tenim més espècies, però tornem a trobar l'alzina, tornem a trobar la vinya, el pi, una mica l'olivera i diferents tipus de plantes d'aquestes arbustives. I després dir-vos que hem trobat abundants llavors. L'estudi de les llavors està en curs, però també dir-vos que una altra de les professores que col·labora amb nosaltres és la doctora Alexandra Libarda de la Universitat de Nottingham, a Anglaterra. Només al moment que va venir ja a simple vista, no, sense mirar ni per microscopi, ja va parlar de roses, ja va parlar de petúnies, de primules, o sigui que en el fons estem parlant de flors totalment actuals. A veure, espais i jardins a Barquino. A veure, us he de dir que els romans també... Jardins n'han hagut sempre, pensem en els jardins de Babilònia, no? Però els que realment, com tot una mica fan els romans, organitzen i planifiquen com farem els jardins a les ciutats, són els romans. D'una banda, fan jardins públics, o sigui que ells creuen en els jardins d'ús de tothom. I després els privats. Llavors hem de separar els jardins que fan dintre la ciutat, dintre la urbs, o el que fan al territori, que tàger o suburbi. Dintre la ciutat tindrem cases i ínsules, a part de l'espai públic, i al territori tindrem les viles, com aquesta de la Sagrera, vies sepulcrals i boscos. El concepte de bosc és molt important, com us deia Barquino, però també aquí hauríem d'introduir un altre tema, que jo no ho he volgut posar, perquè també si no sembla que tots ens anem a idees que potser no eren tot de teories d'aquestes una mica que podem jugar amb un sagrat i un diví, però sí que hi ha molts boscos considerats sagrats. El bosc és una zona on hi ha un respecte a la natura, un equilibri. Llavors hi ha boscos realment sagrats, això ho podem veure també que hi ha de Grècia, de la muntanya d'Olímpia, i tenim diferents teories mitològiques entorn dels boscos, però també el bosc en si és una unitat de producció i és un indret on hi ha un gran respecte pel bosc en època romana. Dintre la ciutat tenim el que diem domus, ja us he dit que hem trobat 5 grans domus a Barquino. Què passa a Barquino? Domus, per sort, l'arqueologia romana, com els romans eren bastant, inventaven una cosa i la repetien, jo feig el símil d'Ikea d'avui en dia, no? Perquè una mica passa això, com podem ara interpretar les quatre pedres que trobem a Barquino? Perquè ens anem a Pompeia o ens anem a Herculà i allà ho tens tot sencer, i clar, és molt fàcil interpretar-ho.
De les domus s'ha parlat, domus d'atri, domus de peristil, domus... No, a veure, a Barcelona no hi ha aquesta tipologia tan clara que podem trobar a la península itàlica, sinó que tot el que tenim a Bàrquino li diem domus d'atri peristil. Per què diem atri peristil? Perquè l'atri, que en teoria és el pati, i el peristil és en teoria el jardí, però tampoc no es ven bé el jardí perquè també és l'hortus, en un principi se li diu hortus, i hortus que ve d'hort perquè no és només jardí, sinó que també estem plantant plantes per poder abastir la casa i les festes i els convidats, i també tenim jardí. Per tant, bueno, jo he volgut en aquest gràfic similar a això, no? De que a Bàrquino no tenim ni atri ni peristil, tenim el que li diem un atri peristil, que és un gran pati central on hi ha un jardí, però a part també hi ha aquest hort, perquè tornem a mudar la vinya, estem trobant molta vinya a dintre, per tant, aquí s'està plantant. I aquesta diapositiva amb altres imatges també l'ha posat la Inés, l'aigua. L'aigua és un element indispensable als jardins romans, però bé que també els del XIX, i, bueno, i actualment també dona gust quan vas a un lloc i hi ha aigua. No tenia cap jardí romà amb aigua, mentida, en tenim un aquí a la Domus de Sant Honorat, també es pot visitar, està al carrer de la Fruita, i allà tenim un jardí amb un menjador d'estiu, perdoni, que es diu, on hi ha tot un joc d'aigües preciós. Aquestes són les diapositives que ho sento, però se m'han perdut amb el traspàs d'informació. Per això us he posat de ben barcelonina, l'ou com balla, però és la idea aquesta d'una font, un nucli d'aigua que centra l'interès del jardí. Això ho seguim tenim. I al costat una font que és d'una vila de Carranque, a prop de Toledo, m'imagino que n'han sentit parlar, és una de les viles impressionants que es conserven a Hispània. Però no podem entendre cap jardí romà sense l'aigua. Com a mínim una petita font, una petit doll, algo, però l'aigua ha de ser-hi present. Aquí, això seria la reconstrucció de la Domus de Sant Miquel, que està a la plaça Sant Miquel, on hi ha els jocs infantils, perquè, i també no sabem ben bé què hi ha cada domus, però sí que hem anat reconstruint segons el que hem anat trobant. No? Nosaltres interpretem que heures n'hi havien, rosers també, i segurament una parra a cada jardí devia existir. Aquí tenim un altre domus, que és la de l'arxiu administratiu. Li torno a demanar disculpes perquè realment aquí teníem uns amb plantes que ho haguessin fet una idea, però també és aquest jardí central que estructura tota la casa. Per fora quasi no hi ha finestres, sinó que totes les finestres van a l'interior. I aquesta és la també arxiu administratiu. Pensin que aquestes reconstruccions estan fetes en rigorositat, no les hem inventat. És gràcies a les dades que hem trobat arqueològicament i, si no, en paral·lels amb altres cases romanes del mateix moment i cronologia. Això és la Domus Avinyó. A Avinyó no hem trobat el jardí, s'ha excavat només dues habitacions, el triclini, però sí que tenim, a part de les pintures que ja li s'ha ensenyat, un mosaic on hi ha aquestes fulles d'heura. També tornem a tenir una representació que ens parla dels jardins. Hi ha una cosa, anem cap enrere, també molt important dels jardins de dintre les cases, és que és on hi ha l'altar als avantpassats. És on es fa les adoracions i és on s'honora els avantpassats, no? Els déus Lars, Lars de llar, de casa. Aquests déus són els avantpassats de les famílies. Penso que això també és molt important perquè el jardí també després és un indret on la gent va a meditar, a pensar, que avui també ho vèiem a primera hora. Per tant, aquest element diví o sacre sí que el tenim, però tampoc no és l'únic, és un dels més, no?, de tots els que us he anat comentant. El territori. Bàrquino és una ciutat amb molt bosc, realment, és el que creiem, amb zones treballades. Penseu que sí que a Bàrquino es va fer el que se li diu centuriació, que és que reparteixes el terreny com a dintre la ciutat. Per exemple, Cerdà no es va inventar la retícula quadrada, això és un invent també grec de l'Hipodamos de Samos, i que els romans aquí a Bàrquino ho fan. Però no només ho fan dintre la ciutat, sinó després ho traspassen al territori per fer parcel·les. Passa que no vol dir que totes aquestes parcel·les estaven conreuades. En moltes de Bàrquino estaven amb bosc, sobretot bosc del Sina i Pi. I hi havia plantacions, i tornem a estar, que hi havia plantat vinya,
cada cop veiem més clar que el que hi havia plantat. També trobem algun cereal, també trobem alguna cosa, però realment és claríssim la vinya. Abans m'he oblidat de dir-vos que també una de les coses que surt són figues, les figues també i mangranes, vull dir que també són dos fruits molt d'època romana, malgrat la magrana sembla que sigui àrab, i no, els romans ja la dibuixaven, la pintaven i se la menjaven. Aquí una altra imatge d'aquest territori de Bàrquino, com ens la imaginem nosaltres, veieu que la línia de costa ha canviat totalment i aquí encara l'hauríem de fer canviar una mica més segons els darrers estudis. Veieu com Montjuïc és com una península que entra cap al mar i veieu aquesta gran immensitat de boscos, no? El Santi, en una conferència que va fer, deia: realment és un paisatge agrícola o no? A veure, és un paisatge una mica humanitzat pel fet d'aquesta centuriat, però és un paisatge on hi ha molta zona encara de bosc salvatge, tot i que aquest bosc també és explotat i utilitzat. Aquí tenim la vila de la Sagrera, una reconstrucció, i veieu, s'ha volgut destacar això, la importància del bosc. Aquest bosc, també hi ha xipressos, pins, però sobretot alzines, i al costat aquestes grans plantacions de vinya, que duren com a mínim des del segle I o canvi d'era fins al segle IV-V. Bé, aquí unes imatges del que seria aquí aquest gran peristil de la Vila Sagrera, que si el veieu aquí és aquesta zona, tot això d'aquí, no, perdoneu, tot això és el gran jardí, i això és un altre jardí on tenim aigua, als dos llocs tenim aigua. Si veieu aquesta estructura d'aquí, la interpretem com un lloc simbòlic, tipus la font que us he ensenyat abans de Carranque, o sigui que veieu que tot va quadrant, i veieu, tot i que aquesta vila està envoltada de bosc, de conreus, ells tenen dos grans jardins dintre de la casa, segurament també amb la funció d'hort i d'arbres fruiters. Aquest és el paviment del pòrtic d'un dels jardins, i aquí la zona de premsa, on es prensava el raïm, però avui això no toca i només s'ho porto a nivell d'això. I ja per acabar anem a l'última indrets on trobem restes en relació als jardins, que és les vies sepulcrals. Sabeu que hem tingut la sort a sota el Mercat de Sant Antoni, per primer cop a l'Eixample de Barcelona surten romans, que hem trobat una part de la Via Augusta original, vull dir que esperem que aviat la ciutadania de Barcelona la pugui trepitjar, perquè la Via Augusta era la via que anava de Cádiz a Roma, però que ha desaparegut perquè les autopistes, les carreteres, els camins sempre han seguit el traçat de la Via Augusta, perquè els romans no eren tontos i van buscar el millor traçat. Aquí per què la tenim? Perquè només va durar 100 anys, que una riuada la va tapar i ens la van construir uns metres més enllà. Aquesta ja no l'hem trobada, però la del segle I sí. I a part hem trobat un d'aquests eixos de centuriació, d'aquesta centuriació del territori. Doncs les vies d'entrada a les ciutats eren també vies sepulcrals. Els romans, per raons, dues raons, una per higiene, cosa que penseu que després l'època medieval es perd, i després al segle XIX, tornem amb la relació amb el segle XIX, per raons d'higiene també es treuen els cementiris fora. I l'altra, que és molt bonica, és que els romans deien que mentre algú digués el teu nom, tu no acabaves de morir mai. I llavors ells posaven les làpides fora i tu caminant, no? Anaves caminant i anaves llegint, això ho fem ara, vas per la ciutat, vas llegint anuncis, doncs ells anaven llegint els noms dels difunts, i això era una manera de preservar-los. És que jo trobo que és preciós això. Doncs aquí teniu la Via Augusta i aquí teniu estructures funeràries. No tenim l'estudi de bioarqueologia encara d'aquesta intervenció, es farà, s'han recollit les mostres, però sí que tenim a Vila de Madrid, que també és una via sepulcral una mica més tardana que aquesta, no gaire, i amb una gran diferència: aquí són les tombes riques i allà són les tombes pobres, o sigui que de tombes de gent pobra sí que n'hem trobat. I per acabar, aquests gràfics que es van publicar la Julia Beltrán amb el Quico Burjacs, la Isabel Expósito i el Jordi Joan Tresserres i el Juan Carlos Matamala, del que es va trobar al jardí funerari de Vila de Madrid, i segueix, són els mateixos tipus d'espècies que els que us he passat de Sostinent Navarro. Això que ens vol dir que realment hi ha una unitat tant dintre la ciutat com fora la ciutat, en jardí públic, en jardí privat.
però que hi ha unes espècies que és l'alzina i d'altra banda la vinya que predominen per sobre de tot. A part de les flors hi ha més petites com els rosers o com els baladres. No? Tornem a una flora totalment mediterrània i actual. I bé, res, ja per acabar, una foto del Penedès, del meu estimat Penedès, però és el que podria haver estat. Jo crec que, veieu que aquí no hi ha construccions, és una foto d'un bon amic meu i penso que segurament Barquino en època romana tindria un aspecte similar, amb turonets més a la vora i amb alguna mata de boscos. I res més, moltíssimes gràcies. Bé, ara per acabar, la segona píndola, que és molt curta, no arriba dura menys de 10 minuts, i que és una mica és un exemple de petites recerques que es van fent i de coses que ens van apareixent, i que ens ho presentarà la Cristina Porres, que és tècnica en paisatgisme de l'Escola Rubió i Tudurí, i membre de Jardins i Jardiners. Es titula El jardí de la Torre dels Pardals en imatges i el seu drama. I presentarem una sèrie d'imatges d'aquesta torre, és un jardí desaparegut a Barcelona, i una pel·lícula que dura un minut. Vull dir que no... Sí, m'han demanat, una de les imatges és un autocrom que ens l'ha cedit, per poder-lo utilitzar avui aquí, i ara el veurem, l'escriptor Daniel Venteo, que suposem que és de Girona, i que el va comprar amb un lot d'antiquari a Figueres. És a dir, que perquè veieu que les coses apareixen als llocs més insospitats. I un pot anar a París i trobar coses de Barcelona, i en aquest cas aquest autocrom, dels anys 20, es va trobar a Figueres i ens l'han cedit per poder-lo veure i més coses. Hola. La masia original es va construir sobre una vila romana, havent sofert diverses transformacions al llarg de la història. Estava ubicada al barri del Guinardó, a Horta, a l'actual cantonada del carrer de la Torre dels Pardals amb Avinguda Mare de Déu de Montserrat. En Josep Maria Valls i Vicens la vengué el 1915 a l'industrial fariner reusenc Joan Roig i Mallafré, que la convertí en torre d'estiueig. L'arquitecte fou Joan Rubió i Vallvé, tiet de Nicolau Maria Rubió, i va guanyar el concurs d'edificis nous en 1918. Durant la Guerra Civil, la Torre dels Pardals va acollir l'Escola de la Natura, que dirigia el pedagog Joan Puig i Elias. El centre, d'orientació racionalista, estava sostingut pel sindicat del tèxtil de la CNT-AIT. Quan el 31 d'octubre de 1937 el govern de la República abandonà València i es traslladà a Barcelona, l'aleshores president de les Corts, Diego Martínez Barrio, hi va viure fins a la seva retirada. Va ser enderrocada el 1963 per construir-hi un bloc de cases. I tenim una poesia, hem trobat, que es diu Un altre adéu. Adéu, Torre dels Pardals, repòs que fores de casa, amb aquell posat tan dolç de pagesa i ciutadana. Tenies hort i jardí i eres voltada de parres i un pou tenies pregon que ens dava l'aigua gemada. Allà hi vaig passar un temps amb la vida jovençana, quan l'ahir era proper, quan el demà no espantava. Més ara, com si un malfat maleís de recordança s'enderroquen tes parets i sense dol ni enyorança fins que no quedi de tu ni les més petites traces. Jo, en veure't enderrocar, he sentit en més entranyes com si una invisible mà m'arrenqués un bocí d'ànima. Magí, Valls i Martí. Ja està.
Thank you.
En tot cas, l'acte s'acaba aquí. Espero que us hagi agradat, que hàgiu passat una bona tarda i una mica aquestes imatges ens sorprèn que s'hagin pogut perdre aquests jardins i aquestes torres, no només el jardí, degut en aquest cas a l'especulació de l'època de Porcioles, però bueno, hi ha molts exemples així a Barcelona. És la nostra feina és recuperar una mica la memòria de tots aquests llocs. Bona tarda a tothom.